Les sigles AMPA signifiquen Associació de Pares i Mares d'Alumnes. Som associacions sense ànim de lucre formades per les famílies dels alumnes i estem situades en els mateixos centres escolars. L'objectiu és contribuir a la millora de la qualitat de l'educació pública i de les condicions d'escolarització de l'alumnat. Les AMPA són un recurs idoni per facilitar la participació i l'implicació de les famílies en els centres educatius. I a més, faciliten l'èxit educatiu en el sentit que són elements organitzadors d'activitats fora d'horari lectiu que també contribueixen a aquest èxit educatiu. Participar a l'AMPA és una forma de col·laborar en els projectes del centre, d'apropar-te a la seva vida, d'estar en contacte amb d'altres famílies, amb els professors. Las actividades que se organizan desde el AMPA tienen la finalidad de conciliar la vida familiar y laboral, pero lo más importante es que es un medio de transmisión de valores positivos como la solidaridad, trabajar en equipo, ser integradores y el respeto mutuo. Y a mí me agrada que los padres estén en el AMPA porque sé que volen el millor per a mí y los demás. Como por ejemplo, este año, gracias a l'AMPA, yo y mis amigos nos aniremos de colonias. Les AMPA parteixen de que les famílies dels centres s'organitzen per treballar de manera voluntària. El fet que aquestes mares i pares ho facin sense cobrar no vol dir que les activitats que s'organitzen no es facin de manera seriosa, ni que estiguin legalment regulades, ni amb seguretat. La defensa dels nostres drets no és només un conjunt de paraules, sinó una raó per la qual lluitar. Ser justa, transparent, solidària, fa que el conjunt de la comunitat s'enriqueixi, perquè totes som una i totes sense una som res. M'agrada ser de l'AMPA perquè gràcies a elles fan activitats tan divertides com el teatre, el ball, el circ o molts esports. Les AMPAs organitzen activitats i serveis per a infants i famílies. S'ofereixen a un preu econòmic. Això les fa més assequibles, fent possible que tothom pugui aprendre i disfrutar del seu temps lliure en un entorn de confiança. Per portar a terme la nostra labor, comptem amb el suport econòmic de l'Ajuntament, que també, a més, ens facilita assessorament, formació i ajut en la coordinació de les activitats. Les AMPA fem una gestió transparent, tant de cara als socis i sòcies de l'entitat com de cara a l'Ajuntament. L'AMPA necessita la implicació de les famílies per progressar. El teu compromís és clau per aconseguir una educació de qualitat. Vine a l'AMPA!